Fora de la cuina l'ambient també s'anima. En John s'ha afegit a la vetllada. Juntament amb en Kieran formen un duo que acostuma a tocar balades i cançons tradicionals als pubs. Es diuen The Jolly Beggars, nom d'una de les obres més emblemàtiques del poeta escocès Robert Burns. Va ser Burns qui va dir que tenir història és una qüestió de supervivència, una frase que no es pot deixar de banda si parlem de receptes casolanes, com aquesta que ha vingut de casa de l'Ònia. És un pastís de poma, les postres perfectes per després d'un bon estofat de cervesa. Floor? Floor? Ula. Para más de uno. Ula. Ul. Para uno. Ishkara. L'aigua s'afegeix a una barreja de farina i mantega amb la qual farà la massa del pastís. Ara és el moment de completar l'estofat amb unes quantes prunes seques. Compensaran l'amargor excessiva que hi pugui deixar la cervesa negra. Hola, què tal? Hola, com estàs? Johnny? La Viviane és alumna de l'ELA i no es volia perdre l'ocasió de tastar el seu estofat. Hola, què tal? Com va? Voleu que us ajudi? Falta 30 minuts. 30 minuts. Més o menys. Fa molt bona olor, per això? S'ha d'afegir sucre a les pomes, prou quantitat perquè en redueixi l'acidesa. Finalment es cobreix el mollo amb la resta de la massa, procurant que quedi ben segellat. Uns quants foradets permetran durant la cocció que s'evapori l'excés d'humitat. Abans de posar-ho al forn es mulla lleugerament la superfície i s'hi empolsa una mica de sucre. L'estofat s'acompanya amb champ, semblant al colcannon d'en Brian, però amb ceba en comptes de col. Tradicionalment era una manera d'aprofitar la patata vella i farinosa. Un cop bullida, s'aixafa i es lliga amb mantega i llet. El champ és originari d'Irlanda del Nord i molt arrelat, per tant, en la família de l'Ela, que és de Derry, la ciutat que es canta la cançó i que ja fa una estona que en John i en Kieran toquen al menjador. Sí, sí. Whisky, sucre i cafè. Tothom coneix aquesta beguda irlandesa tan popular que es completa amb una bona crema de llet que es posa amb cura amb una cullera escalfada. S'explica que la manera actual de preparar l'Irish Coffee va néixer als Estats Units a meitats del segle passat. Un barman i el seu amic intentaven reproduir la beguda que s'oferia als passatgers que a l'hivern aterraven a l'antic aeroport internacional d'Irlanda amb la idea que entressin en calor. Es creu que la versió d'aquell hot toddy, com es coneixien a Gran Bretanya les begudes calentes de cafè o te amb llet i una mica d'alcohol, podia haver inspirat la creació d'aquesta altra beguda irlandesa, el primer licor de crema que es va popularitzar al món. Hem tornat a un dels pubs de Barcelona perquè no ens volíem perdre en John i en Kieran tocant en el seu ambient. La música és la parella habitual als pubs d'una altra activitat que també té molts assidus. Per l'afició que desperta es podria dir que per molts irlandesos veure els esports en un pub ja és un esport en si. Generalment acostumen a ser el futbol i el rugby el centre d'interès, però a Irlanda també hi ha altres esports autòctons, com el futbol gaèlic, que es podria descriure com una barreja de tots dos, però més antic encara.
Avui juguen el Lois contra l'Armagh, l'Einster contra Ulster. En Michael, l'Edu i els altres amics que s'han trobat per veure aquests habituals enfrontaments entre comtats formen part també d'un equip de futbol gaèlic, o GA, com se'n diu popularment. El Barcelona Gaels va ser el primer equip de futbol gaèlic que es va crear a l'estat espanyol. La idea va sorgir d'un grup d'irlandesos que volien continuar jugant lluny de casa l'esport que sentien més seu. L'equip s'ha omplert també de catalans atrets per la versatilitat d'aquest esport. Avui tenen un convidat especial. Pues res, mira, venim a ensenyar-te com es juga a futbol irlandès. Crec que tu ja saps, no? L'he vist per la televisió, però no hi he jugat mai i estarà bé que em facis quatre idees bàsiques. Molt bé, és una barreja entre futbol. No té gaire de balonmano, de handball, però bueno, és un popurrí de diversos esports. En Xavi O'Callaghan ha jugat durant molts anys en l'èlit de l'handbol professional i ara té a càrrec la gerència d'aquesta secció a l'equip del Barça. Tot i el cognom, en Xavi no ha viscut mai al país dels seus avantpassats. L'interès pels esports d'aquelles terres s'ha de sumar al de tota la cultura gaèlica que amb el pas dels anys li ha anat cridant l'atenció. Molt bé, això és port de la sang, Això és Port de la sang, Vol fitxar aquí, ja veig que m'estàs tractant bé, això. De família irlandesa, és notat. Som-hi? Molt bé. El tenir un cognom irlandès fa que t'interessis per la cultura irlandesa en general, no només pel futbol gaèlic, sinó també el hurling o fins i tot, principalment en el meu cas, la música celta sempre m'ha agradat moltíssim i soc un seguidor. Però està clar que quan un ve d'un país, tothom ja ha de saber d'on ve, d'on té els seus orígens, encara que sigui molt l'antubi. En Xavi ha parlat del hurling, un altre esport gaèlic antecessor de l'hoquei que ja jugava a l'illa d'Eire fa més de 1.500 anys. Com el GA, el hurling es practica amb 15 jugadors per equip. A Irlanda és força popular als comtats de Munster, d'on és justament originària la família O'Callaghan. I am a driver on a western highway from the mountains to the sea. There's a song on the western highway saying I will be free. I am a driver on a western highway. És un llop que surt d'uns arbres. Hi ha petites variants d'això. En el pròxim capítol coneixerem la història de la branca O'Callaghan a Catalunya, un dels noms més importants entre els antics clans d'Irlanda. Les seves arrels catalanes conviuen amb el desig d'apropar-se també als seus orígens, els d'una cultura irlandesa cada vegada més present al nostre país. Irlanda és actualment un dels estats més rics d'Europa. Lluny ara d'antics èxodes migratoris, els seus habitants, oberts i cosmopolites, continuen buscant noves oportunitats. Una visita als nostres veïns d'origen irlandès que vam començar el dia de Sant Patrick i que acabarem la nit de Halloween, la festa celta del final de la collita.